places, el que hem de fixar doncs, són quines són les persones que hauran de comparèixer. Nosaltres creiem que les informacions que han sorgit aquests dies vinculades al presumpte finançament il·legal de Convergència i Unió, vinculat al cas Palau de la Música, doncs són molt greus i creiem que Convergència no pot continuar mirant cap a una altra banda. El senyor Artur Mas només parla d'eleccions anticipades, és això el que li interessa i no li interessa esclarir els fets. Ell hauria de ser el primer interessat en donar explicacions doncs perquè això està creant realment un dalt a baix, diguéssim, en la confiança vers la política. I el que entenem des d'Iniciativa per Catalunya Verds és que hem de fer tot el possible per esclarir els fets, donar totes les explicacions i arribar fins al fons de la qüestió.